Prepareu-vos perquè en el vídeo d'avui us ensenyaré un projecte gegant que estic fent. Com veieu darrere meu tinc una muralla gegant, però és només al principi, ja que si la passem, podem observar aquest port on estic preparant un mercat de pescadors a sobre, on els pescadors vendran els seus productes. Però això no és el que farem avui. En un principi tenia pensat el dia d'avui ensenyar-vos a construir una altra casa millorada amb noves tècniques, millors que les del primer vídeo, perquè aprenguéssiu mètodes més avançats. I la setmana que ve ensenyar-vos el procés d'aquest projecte, però he decidit ajuntar-ho tot en un. És a dir, avui construirem la casa que us volia ensenyar, però en aquest projecte. I per tant podreu veure com avanço construint una casa que vosaltres mateixos podeu replicar amb tècniques molt avançades. Aquí tenim el terreny que utilitzaré jo. Recordeu que com que la construcció us ensenyaré l'estil i vosaltres podeu replicar la casa que vulgueu, ho podeu adaptar a qualsevol terreny. I inclús si voleu podeu adaptar el terreny a la vostra casa perquè quedi com vosaltres vulgueu. Jo vull agafar el terreny d'aquesta part d'aquí. És un terreny que té aigua, així que vull adaptar una mica la casa a la zona per donar-li una mica de funció en aquest llac petit, petit però profund que tenia aquí. I ara vaig a veure què faré. I aquí em veieu fent la forma que tindrà la casa. Com veieu, en aquest cas jo el que vull és adaptar la casa al terreny, ja que ja l'he construït, lògicament. I com veieu li afegiré uns detalls concrets, potser canviaré alguna cosa en algun futur, però té una forma molt peculiar, ja veureu. Ara continuarem construint i veieu com avança tot. Vull recordar que si no heu vist el meu primer vídeo en el que us ensenyo a construir una casa en Minecraft, la vostra pròpia casa, si no l'heu vist, doncs estaria bastant bé que el veieu perquè ensenya les bases que us anirien molt bé per entendre tots els meus vídeos i per millorar totes les vostres construccions en general. He buscat cases medievals de muntanya per Google per inspiració de paleta de colors, però com que tot el que em sortia eren cases de Minecraft, agafaré una paleta de colors bastant original que m'agrada molt, ja que veig que no hi ha gaires estereotips per a aquestes coses. Però jo tinc l'intenció d'utilitzar com a paleta de colors una paleta de materials grisosos, és a dir, més rocosos. Però, a diferència de l'última vegada, aquesta vegada farem un gradient, un degradat de colors, que anirà dels colors més foscos als més clars, intentant fer un degradat així, molt neutre. Ara us ensenyo com intercalar-los, ja que és una cosa una mica complicada. I així és com queda el degradat. Millor no li poseu atenció als detalls que li he posat aquí sobre perquè ara ho explicaré, però posant més atenció al degradat podeu veure que he començat amb basalt polit, llavors he afegit el basalt normal perquè he vist que era més clar i que quedava millor la transició, algun bloc així grisós que faci també transició entre aquests dos, i llavors he passat a fer els blocs he posat a col·locar els blocs de tova, de tuf, com li vulgueu dir. Llavors aquests blocs específics són blocs de corall, blocs de corall morts de bombolla, no sé dir ara en català, ho sé tu. Llavors la roca, la cobblestone de tota la vida, roca normal, la cuinada, andesita polida i pedra polida, que és aquesta pedra la cuines, és a dir, cuines primer aquesta, la transformes en aquesta i aquesta la transformes en aquesta. I aquí he aplicat aquests detalls que veieu, que li donen sensació com de torre, de rellotge o alguna cosa així, que m'agrada com queda, i he posat un sostre de torre, no és rotllo de castell de les punxes normals, sinó que un sostre sí més acabat en pic, que també és de castell, però no tant de fortalesa, que li dona aquest toc de torre de rellotge o el que sigui. I si voleu un vídeo que expliqui com fer els sostres més elaborats, només demano 10 likes en aquest. I quasi me n'oblido d'explicar una mica com està fet això, ja que he fet un repàs general del que és aquesta torre estructura, però no m'he centrat en el que em volia centrar, que és en el degradat. El que us recomano és la primera capa, feu-la tota del mateix bloc, com veieu aquí tot és basalt polit, llavors aneu aixecant pilars, alguna cosa així, és a dir, aneu aixecant, com aquí veieu que aquí continua amb dos, s'allarga i tal.
Llavors comenceu a fer la següent capa, però a la següent capa podeu anar intercalant així, posant així en diagonal trossos de basalt polit en poca quantitat, perquè així dona una sensació de que s'està barrejant els dos blocs, els dos materials, i queden els colors més ben barrejats, que és el que volem. Llavors aquí apliqueu una mica com voleu aquests blocs de transició, no fa falta que en poseu gaires, i bueno, llavors aquí el mateix, el tuf s'està incorporant aquí, s'està entrant, com veieu està entrant, aquí hi ha un que està bastant ben col·locat a baix, i això, i com veieu aquí el basalt polit també entra fins ben amunt del tuf, i aquests també pugen i tot això. I com veieu això s'ha aplicat en tota l'estructura, aquests petits detalls, que és fet de la manera sempre com més aleatòria possible, i així és com es queden aquests degradats. Com veieu aquí ja he començat a fer el següent degradat, però el faig d'una manera diferent aquesta vegada, ja que he posat unes quantes taques de granit, com veieu estan col·locades en diferents llocs, i llavors els costats extendrem amb els degradats, pels costats i per dalt. I així el degradat quedarà en forma d'arc, que donarà una sensació així més natural, ja veureu. Us ho ensenyo a continuació. I us vull dir una cosa molt important, ja que és que el degradat anterior que he fet anterior, que us estava ensenyant abans, no m'ha agradat gens, i doncs ara ja porto una estona fent aquest, i tampoc m'acaba de convèncer, però he tingut una idea per solucionar-ho, i és que agafaré aquest degradat i el col·locaré com a base, i això gràcies al World Edit, que és una eina que tinc aquí en el servidor construcció, mouré aquesta part cap a dalt i posaré aquest degradat a la part inferior, i així, bueno, ara us ensenyo com queda, i crec que serà una opció més viable. I aquest és el resultat del degradat que he fet a sota del que ja teníem. Com veieu, aquesta part l'he posat cap amunt, i a sota he fet un degradat igual a aquest, l'únic que l'he hagut de compactar més, ja que tenia menys blocs d'espai. Ara el que tocarà serà fer detalls per aquí, pilars, per que el contrast entre aquests dos blocs estigui justificat d'alguna manera i no quedi així una mica lletjot com es pot veure. Espero que no us enfadeu gaire, perquè he posat potser una mica molt de detall i no he explicat res. Bueno, i us explico. El que he fet és he acabat pujant aquest degradat, aplicant-li uns colors més clars aquí al final. He posat les bigues aquestes que pugen amb una miqueta de detall. Això ha sigut simplement anar provant fins a trobar el que m'ha agradat. Llavors he fet la teulada amb un patró molt similar al que us vas ensenyar en el primer vídeo, que és molt semblant a escala bloc. L'únic que aquesta escala busca més fer un arc així, no he acabat d'aconseguir el tot a causa de que això és parell i per tant aquests dos blocs es queden aquí junts, però he aprofitat això per col·locar dos trapdoors així, dos trapes, que si les col·loques així sembla que siguin una llosa vertical i queda bastant bé. Llavors, aquí, per fer l'interior, com veieu, m'he inventat un nou degradat. I és que he decidit que, com que està aquí prop del llac, podria ser la casa d'un clèric, és a dir, com del mag, del que fa les pocions, i que aquí tindria un jardí on plantaria les seves plantes, que ara també tinc intenció de fer. I llavors, clar, com que té aquesta estètica de màgia, doncs he volgut aplicar així colors taronges, vermells pel sostre, i ha quedat aquest degradat que potser no us agrada, però a mi m'encanta. I m'agrada molt com ha quedat, tots els degradats aquests són boníssims, molt nets tots, i em sembla una molt bona construcció. Ara acabaré de polir les últimes coses i us ensenyo el resultat final de la casa. I bueno, he acabat de polir els detalls i a l'exterior he col·locat aquest arc que veieu, bueno, està una mica inspirat així en fantasies, és d'estil fantàstic. I bueno, ara tocaria fer el jardí del mag que tindria aquí sota. Jo crec que és una bona construcció i així aïllada en una banda del terreny és una bona ubicació per a aquesta. Recordeu, soc en Bux i si us ha servit o us ha agradat aquest vídeo podeu donar-me un like i subscriure-us per no perdre-us cap vídeo. Ara sí, us deixo amb el resultat final.